Bona conducta i evolució, persona educada, digna de confiança i amb poca interacció amb la resta d'interns. Són alguns dels adjectius que ha fet servir la consellera de Justícia, Gemma Ubasart, per descriure l'assassí de la cuinera de Mas d'Enric. Ho ha fet en la compareixença voluntària d'aquest dijous a la Diputació Permanent del Parlament. La titular de Justícia ha explicat altres detalls, com el fet que l'autor del crim feia gairebé 5 anys que compartia espai de treball amb la dona morta, que mai havia presentat cap queixa al respecte. L'únic incident protagonitzat per l'intern abans de l'assassinat va ser el cop de puny que li va propinar a un altre pres l'octubre de l'any passat. Amb tot, Ubasart ha remarcat que l'índex de reincidència de l'home s'havia mostrat baix en totes les avaluacions menys la del maig del 2020, quan es va concloure que hi havia un risc mitjà que es comportés de forma violenta dins la presó. En aquest moment ja treballava a la cuina des de feia 2 anys. D'altra banda, Ubasart ha subratllat que no presentava cap problema de salut mental. Amb aquest argumentari, la consellera ha defensat que l'assassinat de la cuinera és un cas aïllat i difícil de preveure. Els diferents professionals de tractament i de règim interior informen de la bona conducta de l'intern i les valoracions en el sistema de motivació i avaluació van ser les més altes pel que fa a rendiment, motivació i conducta al llarg de tota la trajectòria penitenciària. Les explicacions de la consellera i la reiteració de les mesures en marxa no han estat suficients per als grups parlamentaris. Des del PSC s'ha demanat l'assumpció de responsabilitats per part d'Ubasart. Si un o el seu equip s'ha convertit en un obstacle pel diàleg, s'hi ha perdut definitivament la confiança de la plantilla i dels sindicats i no hi ha interlocució possible, quin és el camí que queda per recórrer? El més responsable és oferir algun tipus d'assumpció de responsabilitats. Des de Junts han estat més contundents a l'hora de demanar la dimissió de la consellera. Els juntaires han tingut un discurs dur contra el govern i s'han defensat de les responsabilitats que s'han atribuït als executius de Junts en l'increment de la conflictivitat a les presons. Fins i tot la seva vicepresidenta ha dit ja m'hi reuneixo jo, ja hi parlo jo. Si no pot ser un interlocutor amb els agents que viuen aquesta crisi i aquest problema, què ha de fer si no dimitir? Perquè és que ja l'han dimitit. Més enllà de les mesures ja anunciades, el Departament de Justícia està a l'espera de les investigacions per tenir més dades que fonamentin nous canvis en els protocols penitenciaris.